Estem avui a Sabadell per trobar-nos amb l'Anna, a la fleca Valls. El seu és un dels pans finalistes del concurs Millor Pa de Pagès Català 2023 i amb ella volem descobrir quins són els detalls i els processos per obtenir un pa de pagès català amb IGP de tanta qualitat. Anna, les dones al poder, ets la representant femenina de la final d'aquest any. Com et sents? Sí, em sento molt bé, molt contenta de poder tornar una altra vegada a ser finalista. Fa 2 anys ja ho vam ser-ho, el 2021. L'any passat va estar-hi la Mònica també, de l'Obrador dels 15. I aquest any supercontenta que hi hagi dones que puguin arribar a la final aquesta de pa de pagès català. I aquest és el teu pa de pagès català, el vostre pa de pagès català de fleca Valls. Per què ha de guanyar la final? Com ens pots convèncer? Ja com veus, és un pa que té una crosta així gruixuda, té sola, és un pa amb sola, sí? Llavors el que té és un alveolat, que és un alveolat considerable, que fa que no sigui, quan tu te'l menges, que no sigui un pa molt tupit, al revés, és un pa molt esponjós. Quan tu te'l menges passa molt bé, sí? I a part del bon sabor que té. I guanyar el concurs, què significaria per tu i per fleca Valls de Sabadell? Home, seria un reconeixement al meu pare, que realment porta 53 anys en el món de forner, que és com es va iniciar ell i que jo he continuat amb la tradició. I pel que fa a la resta de candidats, què n'opines dels seus pans? Serà una final disputada? Sí, serà molt disputada. Tots els pans segur que són molt bons i estarem allà frec a frec i tots tenen els seus tocs i serà, suposo que per poques coses que facin decantar el jurat cap a un costat o cap a un altre. La crosta, la molla, l'aroma... Són diverses parts que el jurat tindrà en compte. Quines creus tu que seran les més decisives per triar el millor pa de pagès català del 2023? Home, jo crec que la crosta influirà, perquè el pa de pagès jo crec que tindrà una crosta allò considerable, una crosta no excessivament dura, però sí que tingui la seva crosteta allò que quan mengis faci aquell crec-crec que és bo, no? I llavors la molla també, el seu alveolat, la seva humitat, que es notin les textures de la farina que tu realment utilitzes i de la massa mare, que també et fa servir. Doncs moltíssima sort i el dia 30 de setembre ens veiem a la grandíssima final a Tàrrega. Moltes gràcies.